pujant la drecera per arribar al coll de Port. Després d'allà ja enfilarem cap al refugi. Vinga, està pujant. Camina, camina, que s'ha comido. Sí, sí, aquí d'este mirador, el José Rama dir que era l'amo de la muntanya de Catalunya. Mira. S'ha arrepentit el tio Bete. Que se l'ha comido ja mucho. Jesús, quina sorpresa! Quina sorpresa! Maria, mira el Maria! Hi ha el Suárez, Lluís. Carai, Suárez i prou? Suárez està allà. Bueno, que ha fet un Suárez? Olor amb paella. Ha fet un Suárez, sí. Molt bé. Passeu.
ara arriben els senglars de primera. De primera. Qui és el jefe, tu? Què li heu fet amb el Suárez, que el seu jornal? Xesco, sortiràs bé, sortiràs bé la foto de càmera. Molt bé. Què tal? Bon dia. Molt bé. Què, molt bé, no? Molt bé, eh? Molt bé, avui ha sortit tant, també, eh? Home, i tant. Molt bé. Sembla nou, eh? També et sembla nou. Hombre, ja vaig a la glòria. Molt bé, eh? Jo, que farem un brindis. Us agraeixo de dir per compartir una estona amb vosaltres. Molt bé, no, encantat, encantat. Doncs jo me'n parlo allà amb un perdó. No és pas de collita pròpia. Un brindis. Salut, gràcies. Gràcies per venir. I salut. Vinga. Mai millor dit-lo de salut, eh? Sí, exacte, salut i... I força. Joan, salut. Joan, eh? Amb salut ja ens busquen sempre al costat. Toni, salut. I força. Per molts anys. Per molts anys. Jo no como mucho, eh? Molt bé. Una miqueta més, però no gaire més. Però si hi ha imatge... Suárez és una bona ració, eh? Suárez. Tu has de... No em donis tanta gran, eh? No li posis gaire al xes. Hay carne de sobre, eh? No, que se li posarà malament, eh? És que la llençaria l'orella en el bosc. Brindis amb el cuiner, eh? Molt bé, eh? Molt bé, brindis. Salut. Un brindis pel Montgemà, que dilluns ho feien... I no ha vingut avui, eh? Brindis, pel Lluís. Pel Lluís, que vagi tot bé. Pel Lluís. Que vagi tot bé, Lluís. Que vagi tot molt bé. Gràcies. Una abraçada pel Lluís. Pel Lluís. Un brindis, també per tots els senglars que no hi són. Salut per ells i fem la trobada, la propera trobada tots junts. Un brindis per la Pepi, per la Pepi, per la Pepi, per la Pepi. Això, perdoneu, això és una sortida de muntanya o és una sortida gastronòmica? Algú ho havia de dir. Una idea de trompes. Ara camí de tornada, una mica complicat, perquè sembla que farà una mica llarg, això, eh? La portilla gran.
petita? 2, 4, 6. Des d'aquí no té. Maria Francesc Andreu i Mateu. Au va, Joan! Apa, Jordi! Ole, ole, ole. Venga, Jordi. Sí, porque me han dicho que había directo, ¿eh? Había directo al aparcamiento. Sant Pau Vell, bueno, para. Va quedar trinxat, però pràcticament. Final d'una excursió memorable, no? Cuita, que estan contents tots. La veritat és que ja vull passar teta. Molt bé. Ja vull passar teta. Jo no tant. Però has tingut...